Hi ha un personatge que m'he tingut de retenir molt perquè no dominés tota la novel·la, que m'hi sentia tan bé que l'hagués fet protagonista absoluta i vaja, i que Déu me'n guarda de repensar-m'hi, que és un personatge que es diu Úrsula. Jo em repeteixo, jo admiro les persones grans, per sort encara no me'n miro a mi mateix i això em protegeix però admiro les persones grans i sobretot unes generacions que he conegut, no? I hi ha un personatge que es diu Úrsula, no gira volta tot al voltant seu, però sí que ella participa de quasi tota la història, menys en l'últim moment, i m'hagués agradat moltíssim continuar per aquest cantó. Però m'agradava més, em fascinava més l'aspecte d'una dona privilegiada que no de l'Úrsula, una dona amb poder, no? Com actuava una dona amb poder, que potser no actuava com jo descric, però com m'imagino jo que per què les dones poderoses actuaven d'una certa manera en un context particular com és el de l'abadia, o de pous, etc. No? Una altra cosa que també m'interessava a la novel·la, i molt, era que, com que fins a un cert punt era una novel·la costumbrista, dominar una mica la situació. I així com la primera novel·la, Memòries d'uns ulls pintats, vaig tenir el testimoniatge meravellós d'una persona, d'una doneta vella també, que coneixia molt la Barceloneta i m'explicava sempre tot el que passava a la Barceloneta. Aquí jo hi he passat la meva infantesa, la meva mare era d'aquí, ara fa 20 anys que hi visc, i podia explicar una mica tot l'entorn de la novel·la, els cellers, les vinyes, sense haver de patir massa, no? Tenint els peus ben col·locats.